Jo crec, primer, sobretot és la immediatesa, ha passat tot molt ràpid. Llavors l'acadèmia, la ciència va tard, perquè no pot anar més ràpid, perquè els jocs surten, les plataformes surten, les millores són constants. Ara tenim, doncs, això, la intel·ligència artificial, el ChatGPT, quan fa que parlem d'això? Un any, i ja estem dient, no, no, ja acabarà amb tot. Clar, la gent, jo intento seguir el ritme i no puc. M'imagino algú que té una feina que no té res a veure, arriba a casa i diu, uf, no puc. És molt ràpid. I és nou. I estem aprenent a tots. Llavors, clar, no podem donar consells als nostres joves perquè nosaltres n'estem aprenent encara. I bé, doncs aquest és un dels preus a pagar per aquesta societat que tenim, que va tan ràpid. Però jo crec que no arriba per això, perquè la demanda hi és, la gent vol saber, vol tenir més informació. El que passa que, com que vivim en un món molt ràpid, el que volem són solucions ràpides, no? Volem un mètode estivill que funcioni pels videojocs, no? I de dir, no, mitja hora, el Roc m'ha dit que mitja hora al dia és ideal i ja no tindré cap problema. Bueno, doncs si li dius mitja hora al dia, el primer problema que tindràs és que et dirà, i per què mitja hora? I cada dia quan arribi la mitja hora t'hauràs de barallar. O sigui que ni en aquest cas funcionarà. Llavors, no hi ha respostes fàcils perquè és que n'estem aprenent tots i com a societat som molt ingenus encara. Com he dit, no? És a dir, els meus avis deien, he sentit una cosa a la ràdio, és veritat, no? I jo deia, he vist una cosa a la tele, és veritat. I ara ens fa riure aquesta afirmació perquè pensem, no ens podem fiar de res. Però en canvi d'internet sí que ens en fiem. I he vist un tio en un videoblog que no sé ni qui és, que ha dit no sé què, segur que és veritat, perquè clar, llavors, si ja com a societat som immadurs, doncs imagina't.